Els teus fills van a dormir tard i l'endemà els costa llevar-se? Alerta, perquè els nens que no descansen prou rendeixen menys a l'escola. És molt important que se'n vagin a dormir aviat i que dormin les hores que toca. Avança els horaris dels nens tant com puguis. Les extraescolars, els deures... Sopeu d'hora, és més saludable. I abans d'anar a dormir, res de pantalles. La llum blava que desprenen altera la son. És molt millor una estona de lectura. Recorda, els nens que dormen les hores adequades rendeixen més a l'escola i són més sans.